Hi havia una vegada un rei i una reina que vivien en un palau. Tenien un fill, el príncep, que creixia la mare de feliç i sense gaires preocupacions, perquè, tot i ser ben jove, ja sabia el que faria a la vida, ser rei. Un dia el rei va morir i la reina va decidir casar-se en segons núpcies amb un senyor galant que tenia dos fills. La mala sort va voler que al cap de poc temps la reina també... El nou rei volia que un dels seus fills fos el seu successor i no pas el príncep. Per això no li parlaven, no jugaven amb ell, no l'ajudaven ni tan sols el deixaven assistir a les classes d'aprenent de rei. Se'n reien d'ell i li deien... Borinot, sapastre, no seràs ningú, no faràs mai res de bo a la vida, no saps fer res de res. Per tenir-lo ocupat li van donar una feina ben simple i senzilla, faria de ventafax. De bon matí hauria d'encendre les espelmes, les torxes i les llars, de fat de totes les habitacions, i a la nit els hauria d'apagar per evitar un incendi mentre tothom dormia. El nou rei va organitzar una festassa perquè els prínceps demostrassin les seves virtuts. Tot i el rei home hi havia estat convidat, i sobre això va començar a arribar la gent. Els germans tres van demostrar les seves habilitats i després va arribar la traga final, el ball. Aquell dia el ventafoc s'havia despert més pres que mai per fer les seves feines i mentre escalfava totes les sales de palau mirava de reull com tothom se passava d'allò més bé. En caure la nit la festa continuava al palau però el ventafoc estava molt cansat i va decidir que ja era hora d'anar a dormir. Així que va apagar totes les espelmes i xorxes i el palau va quedar completament a les fosques. Va fer el caos. La gent cridava i corria com una loca. Els germanastres, els primers de tots. A poc tothom va fugir i el palau va quedar a les fosques i en silenci. El ball havia acabat. L'endemà del matí, el ventafocs va ser el primer en llevar-se, però quan va sortir de la seva habitació va exclamar sorprès. Ostres, què és tot aquest desordre? El palau estava ple de sabates, sabatetes i sabatotes. La gent els havia perdut quan fugia cap a casa seva. Durant 3 dies i 3 nits, el ventafocs va haver de netejar, endreçar i classificar totes aquelles sabates. A mesura que les recollia, les anava organitzant per número, model i color. A la mitjanit del tercer dia, quan el rellotge va tocar les 12, va trobar la sabata més guapa que havia vist mai. Era senzilla i feta d'espar, sense fils d'on ni llaços. Tant de bo un dia ja pogués fer una cosa tan ben feta, va sospirar el ventafocs. Així va ser com va decidir cercar la persona a qui calces la sabata. Dit i fet, després d'anar a totes les cases i gairebé hagut perdut l'esperança, va trobar una modesta caseta on deia... Va picar la porta i va obrir una donzella, que el va convidar... Mentre la sabatera xerrava el ventafocs, la mirava amb adalit. Sabia tantes coses, era tan bona en la seva professió. El ventafocs, quan li va ensenyar la sabata, la noia va fer un gran somriure i, assenyalant el peu descalç, va dir... Oh, la meva sabata! Com és natural, la sabata va entrar al peu com un guant. N'havia trobat la propietària. Quan la sabatera es va adonar de la cara de felicitat del ventafocs, se'l va mirar de fit a fit i es van somriure. Ell li va explicar que no li agradava gens la feina que feia a palau, que tenia ganes d'aprendre a fer alguna cosa per... La sabatera li va proposar que es quedés amb ella i aprengués l'ofici. Així va ser com el ventafocs va trobar una professió que l'omplia de passada al seu gran amor. Al cap de poc temps, el més gran dels germanastres va ser coronar rei. Com era costum entre els artesans, el ventafoc li va fer un regal, el primer parell de sabates que havia cosit tot sol. Quan el nou rei se les va calçar, li van semblar magnífiques. Després va ser descobrir que el sabater era un ventafoc. Aquell d'aquí de tant s'havia mofat. Ell vivia un palau amb molt de luxes i no havia de fer res, però els dies se li feien eterns i s'avorrava. En canvi, havia aconseguit ser feliç fent allò la que més li agradava. Compte, compte! En ventafocs.